Tots els règims polítics tenen periodistes al seu servei, uns periodistes que legitimen els que manen a canvi d'influència, fama i diners. Per fi. Home, m'ha costat molt, eh? Has estat molt perseverant, eh? Bueno, clar, però és que tu no t'agrada donar entrevistes o és... Potser és mandra. Clar, fa 19 anys que fas això. Són molts anys, eh? Sí. Són molts anys, a la televisió costa molt aguantar un producte com aquest. A Espanya, aquest sistema funciona perfectament engreixat des de la transició. Periodistes com Victoria Prego o Luis María Anson van blanquejar Joan Carles I. Juan Luis Cebrián i Campo Vidal van protegir el PSOE del GAL i de la corrupció. Urdasi i Pedro J van blindar l'Aznar de la guerra d'Iraq. Iñaki Gabilondo i Ana Pastor van donar cobertura a Zapatero. I Marguenda, Inda, Herrera o Susana Griso van tapar la corrupció del PP i van aplaudir la repressió contra l'independentisme català. El 2025, aquesta maquinària de l'Estat continua reclutant periodistes i aquest dissabte s'ha confirmat un nou fitxatge, Ricard Ostrell i Garrido. Aquest dissabte, al programa Col·lapse de TV3, Ostrell va fer una entrevista a Susana Griso que va servir per netejar la repressió mediàtica que l'Estat i l'extrema dreta van aplicar contra l'independentisme català. Comencem. L'octubre de 2017, milions de persones van prendre els carrers de tot el país i l'Estat va perdre el control sobre Catalunya. Va ser el desafiament popular més gran a un govern europeu en dècades. L'ensurt per a Espanya va ser brutal i la seva resposta també. El 3 d'octubre, al vespre, Felip de Borbó va fer un discurs furiós i amenaçant que va ser el tret de sortida d'una repressió violenta que va afectar milers de persones a Catalunya al llarg dels següents anys. Presó, violència policial, muntatges judicials, espionatge en Pegasus i xantatges de tota mena que van provocar, i encara provoquen, un enorme patiment. Però atenció, tota aquesta repressió no s'hagués pogut portar a terme sense una potent cobertura mediàtica que la legitimés. I això no és una opinió. Aquesta connexió entre la repressió de l'Estat contra l'independentisme i els mitjans de comunicació espanyols ha estat a bastament estudiada. Aquest informe, per exemple, publicat per l'Observatori de Mitjans, va analitzar 279 peces publicades a mitjans de comunicació espanyols entre el 26 de setembre de 2017 i el 12 d'abril de 2018. El resultat de l'estudi explica, amb tot detall, atenció, com es construeix un discurs per justificar la repressió. Doncs bé, una de les principals cares visibles d'aquesta maniobra per justificar la repressió violenta i la vulneració de drets humans a Catalunya contra l'independentisme va ser la de Susana Griso i el seu programa Espejo Público Antena 3. Això no és cap novetat. A Catalunya fa anys que estem acostumats a la mentida i la manipulació de Griso i la seva cadena. Però el que sí és relativament nou és la col·laboració de TV3 amb l'Estat i l'extrema dreta per emblanquir aquesta operació. I l'entrevista de Ricard Ostrell a Susana Griso és això, col·laboració amb l'Estat i l'extrema dreta en l'estratègia de repressió contra Catalunya. El PSOE, Salvador Illa, el Borbó, els jutges espanyols, l'extrema dreta, els mitjans de comunicació i periodistes com Susana Griso van participar en una operació de repressió violenta i coordinada. Ara, per tal de legitimar el resultat d'aquesta repressió, l'Estat necessita esborrar de la memòria dels catalans el que va passar. I aquesta és la feina que fa Ostrell a la seva entrevista a Griso. A octubre hem mirat l'entrevista amb un cronòmetre a la mà i hem trobat que el 72% de l'entrevista era sobre qüestions personals i només un 28% sobre qüestions polítiques. I això és una decisió política molt important. TV3 i Ostrell van decidir humanitzar Susana Griso. Si fins ara la periodista ha estat la cara de la repressió mediàtica a Catalunya, la decisió de dedicar la major part del temps de l'entrevista a parlar dels fills, els pares o dels programes que Griso va fer de joveneta és una decisió perfectament conscient per netejar i esborrar la participació de Griso a la campanya de repressió. I et va costar adaptar-te aquí a Madrid, quan vas arribar? Clar, tu estaves acostumada de petita a viure en una família molt gran. Quants germans éreu? 7 germans i jo la petita. La petita de 7 germans. Família molt nombrosa. A Nadal ens ajuntem 45 persones i ara aquest cap de setmana passat a Valls vam fer una calçotada que érem 85 o 86. I per això t'agrada també les famílies grans? Perquè la teva família és una família gran. Sí. Jo em sento còmoda amb les famílies grans, no em costa gens convidar gent a casa, soc amb això molt acollidora, tinc fama de ser bona anfitriona. Quan em vaig separar vaig ser notícia, quan he tingut alguna relació quan vas separar, notícia... per exemple, de seguida et buscaven nòvio, no? Sí. Això és terrible. Sí, buscava nòvio i a més tenia
Com ara, Tinc 2 cotxes darrere. Bueno, és un temps. Però en tot S'ha cas de saber lidiar. ets feliç ara. Soc molt feliç, molt. Estic molt contenta. Estic, jo crec, en un moment molt bo, professionalment boníssim, clarament, i personalment també, perquè estic molt satisfeta amb la vida familiar que tinc. Griso i el seu programa van participar en campanyes de criminalització brutals. Griso i el seu programa van criminalitzar Tamara Carrasco fins a límits indecents. Bueno, os podemos contar que ahora mismo está trasladando, lo estáis viendo en directo, la Guardia Civil en directo está trasladando a la detenida a esta persona como presunta responsable de la coordinación de los cortes de carretera, también de los sabotajes en los peajes que se llevaron a cabo por los miembros de los CDR. Exagerado acusar de terrorismo por primera vez en el proceso a ese integrante de los CDR, de los Comités de Defensa de la República. Vamos a ver, yo tengo la impresión, en función de lo que conozco, de que lo que está sucediendo en Cataluña con los comités de defensa de la República es una situación muy similar a lo que ocurría en el País Vasco, a terrorismo de baja intensidad, pero terrorismo al fin y al cabo. Griso i el seu programa van assenyalar els professors de Sant Andreu de la Barca. La denuncia de la Fiscalía de Barcelona contra los 9 profesores del Instituto El Palau de Sant Andreu de la Barca se sustenta en los testimonios de los alumnos afectados, hijos de guardias civiles. El 1 de octubre, Jordi, profesor de matemáticas de cuarto de la ESO, se encerró en el centro con la intención de que se celebrase el referéndum ilegal. Fue desalojado y no consiguió su objetivo. Al día siguiente, volcó su rabia y frustración con los alumnos. I Griso i el seu programa van acusar sense proves el CDR de l'operació Judas. 9 independentistes radicales preparaven bombes per a la sentència del procés. Això no és un detallet, això és molt greu. I Ostrell, aquest dissabte, ho van cobrir. Aquestes campanyes de criminalització van ocupar interminables hores de televisió on intervenien guàrdies civils, polítics d'extrema dreta i membres d'organitzacions neonazis que s'acarnissaven contra activistes, professors o CDRs, tot plegat orquestrat per Susana Griso. Després, però, quan tots aquests casos van acabar arxivats, quan es va demostrar que tot era un muntatge, Griso va mirar cap a una altra banda. Tot plegat va ser tan escandalós que fins i tot el Polònia en va fer befa. La qüestió és que ara Ostrell i TV3 van decidir no fer ni una sola pregunta sobre tot això a Susana Griso al llarg de tota l'entrevista. En comptes d'això, van decidir dedicar 3/4 parts de l'entrevista a qüestions més amables. Pel que fa a la quarta part que l'entrevista va dedicar a qüestions més polítiques, la cosa va ser completament indecent. Atenció! Jo m'he trobat des de mitjans de dretes, mitjans d'esquerres, mitjans independentistes i altres constitucionalistes que m'han dit que sóc indepe, que sóc espanyolista. Indepe, aquí a Madrid, indepe, constitucionalista, unionista, de dretes, d'esquerres, vull dir... Heu vist la jugada, oi? La mateixa Griso, que cada matí encapçalava la repressió mediàtica contra milers de persones al dictat de la Guàrdia Civil i Vox, de cop se'ns presenta com una pobra víctima que es troba en un terrible foc creuat entre independentistes i unionistes. I hi torna. Sí, home, amb el tema del procés, per exemple, jo tenia la sensibilitat molt a flor de pell, perquè, clar, sempre et senties estrany a tot arreu. Barcelona no mantenien. Jo tenia en aquell moment discussions molt acalorades amb la meva pròpia família, amb els meus nebots, els meus germans, amb una part de la família, perquè l'altra no. A casa directament. Clar, a casa, però després arribava a Madrid i em passava exactament el mateix quan m'ajuntava amb amics, no? I llavors em tocava compensar i ser l'element discordant, no? I aquesta incomprensió permanent era molt difícil de tolerar. A mi anímicament em va costar molt, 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 molt. I allà sí que recordo moments d'enfonsar-me, de dir, ostres, ja no puc més. Griso té dret a mentir, és la seva feina, però Ostrell té el deure i l'obligació de fer la seva feina de periodista. En comptes d'això, Ostrell es va comportar com un ordaci qualsevol. Griso es presenta 2 vegades com una víctima que pateix entre el foc creuat d'independentistes i no independentistes.
Però aquí un periodista mitjanament decent hauria recordat a Griso que això del foc creuat és una mentida i que Griso ha estat fortament aplaudida a Espanya per la seva manera de criminalitzar l'independentisme. Poques setmanes després del referèndum de l'1 d'octubre, Griso va rebre el Premi Ondas a la millor presentadora. El novembre de 2018, mentre Tamara Carrasco estava privada de llibertat, Susana Griso també va rebre la Medalla d'Honor de Barcelona de mans d'Ada Colau. I el març de 2019, en ple judici contra els líders del procés, Griso va rebre un premi de la Guardia Civil por su trayectoria profesional, además de por su rigor, transparencia y respeto, poniendo en valor día a día el trabajo de los guardias civiles. Malgrat tots aquests premis, Griso es presenta com una víctima imparcial i Ostrell, Masell, no va de boca. Ostrell tampoc va dir absolutament res quan Griso va deixar anar la següent mentida descomunal. Atenció. Arribat a aquest punt, el que intento és ser honesta fent la meva feina i molt important que hi hagi contrast d'opinions, és a dir, que no hi hagi un discurs únic. I això t'ho dona a tenir una taula variada, no? Que no sempre la veus als programes. Contrast d'opinions? Una taula variada? Mentida. L'any 2014, poc abans del 9-N, els periodistes de Media.cat van analitzar 70 tertúlies on intervenien 275 tertulians. Un dels programes analitzats va ser Espejo Público, de Susana Griso. Atenció als resultats. De 22 tertulians convidats a parlar sobre la consulta del 9-N, 20 estaven en contra del 9-N i només 2 a favor. Cap dels tertulians convidats estaven a favor de la independència. En canvi, n'hi havia 22 en contra. Un any més tard, la periodista del diari Ara, Mònica Planes, va fer un altre recompte. Entre el 31 d'agost i el 25 de setembre de 2015, Susana Griso va entrevistar 24 polítics sobre la situació de Catalunya. Dels 24 polítics, cap ni un era independentista. Griso menteix a la cara d'Ostrell quan diu que contrasta opinions i que té una taula variada. Ostrell sap perfectament que la seva entrevistada li acaba de mentir a la cara, però ell, en comptes de fer la seva feina, decideix ensabonar encara més Susana Griso. I això t'ho dona a tenir una taula variada, no? Que no sempre la veus als programes. De fet, la revista Forbes et va dir que eres una de les dones més influents d'Espanya. Sí, això sempre em costa, En tota l'entrevista, Ostrell no va fer ni una sola pregunta sobre els centenars de casos de manipulacions catalanòfobes fetes contra l'independentisme o contra la llengua catalana al programa de Griso. Un exemple entre milers. El programa de Griso va explicar que posar senyals de trànsit en valencià podria provocar accidents i per il·lustrar-ho va entrevistar aquesta noia. Llegar al centro de Valencia en coche y ver que la señal de tráfico está solo en valenciano. Pues la verdad es que no me queda muy claro si debo pasar con el coche. Insistimos de nuevo. Billions de 7 a 16 horas. Creo que es... El tiempo que tarda en resolver que el lunes de 7 a 4 está prohibido aparcar al volante podría haber provocado un accidente. El problema és que poc després es va descobrir que la noia era una antiga treballadora d'Antena 3 que parlava perfectament valencià. Pues la verdad es que no me queda muy claro si debo pasar con el coche. Milions d'euros és la quantitat que ha caigut així en esta xicoteta administració de Sant Vicent de Raspeig. Ostrell tampoc va preguntar res sobre la vegada en què el programa de Griso va fer un muntatge fent passar una militant de Ciutadans per una suposada activista que havia patit violència i assetjament a la Universitat Autònoma de Barcelona per part d'estudiants independentistes. La peça va ser d'una manipulació tan escandalosa que fins i tot el Consell de l'Audiovisual de Catalunya va emetre un informe duríssim on deia que el programa no va contrastar la notícia i que tot plegat va ser un muntatge. Però Ostrell tampoc va preguntar res sobre tot això. La muntanya de manipulació, mal periodisme, catalanofòbia i criminalització protagonitzada per Susana Griso i el seu programa és enorme i no és novetat per ningú. Els catalans ja hem posat pell morta. El que sí és una relativa novetat és que TV3 es dediqui a ocultar, tergiversar i manipular l'audiència amb entrevistes destinades a emblanquir la repressió de l'Estat i l'extrema dreta. Que Antena 3 i Susana Griso facin el que fan és inevitable. Però que la televisió pública catalana participi activament a la promoció de l'estratègia de l'extrema dreta contra Catalunya és intolerable. I mira tu, aquí som. La reina, no?
Sí? Jo això de la Reina no m'ho he cregut massa mai, És una cosa que em costa... És la sensació que tinc jo sempre que et miro o veig el que fas, que ets una persona molt segura del que fas. La revista Forbes et va dir que eres una de les dones més influents d'Espanya. L'Estat i l'extrema dreta van necessitar cobertura mediàtica per tal de legitimar i encobrir la violència de la transició, els GAL i la guerra d'Iraq. L'Estat i l'extrema dreta van necessitar la cobertura mediàtica per tal de legitimar la repressió contra l'independentisme. Ara l'Estat i l'extrema dreta necessiten la cobertura mediàtica per tal de reescriure la història i presentar els botxins com a víctimes. Això és el que està fent Ricard Ostrell i cal que tothom ho sàpiga. Per això hem fet aquest vídeo. Si t'ha semblat útil, comparteix-lo amb els teus contactes. Gràcies.